l'educació social és més que un sentiment, és una filosofia de vida. És entendre les persones i reivindicar els drets de les persones a una vida digna, però que siguin elles els protagonistes de la seva vida. L'educació social per mi significa humanitat, significa compartir, significa ajudar, ajuda mútua i significa, jo crec, ser persones. I per a mi educació social és donar la capacitat a la persona de fer-se responsable de su propi procés educatiu, personal, vital. L'educació social en si és la voluntat de millorar tant nosaltres com amb altres persones. Jo crec que és una manera de fer, també, l'educació social. Jo crec que t'hi trobes d'alguna manera i, no sé, és molt maco perquè és una feina que t'hi sents com a advocat. Per mi l'educació social és l'empatia, el respecte, la resiliència, els infants, la cooperació. Per mi l'educació social ha sigut trobar el destí de la meva vida i amb ella sóc feliç.